Com aprendre a aprendre. La panera dels tresors. La panera dels tresors és una proposta de joc sensorial i d'exploració d'objectes quotidians dirigida a infants a partir dels 6 mesos. Posarem la panera en un lloc lliure de distraccions, sobre una catifa de tons neutres. Hem d'afavorir sempre la lliure exploració, manipulació, concentració i atenció. Amb aquesta activitat l'infant aprèn sol i per ell mateix. Els objectes estaran en una panera resistent i d'una mida que sigui còmoda per al nadó, de manera que pugui manipular els diferents objectes amb facilitat. Si, com jo, heu fet la panera per regalar, al blog hi trobareu un imprimible amb una descripció de com fer-la servir i dels objectes que s'hi poden posar. La podem omplir d'objectes de materials naturals, de fusta, metàl·lics, de roba, de paper, cartró i vidre. Hem d'evitar posar-hi objectes de plàstic. L'adult observarà el joc amb la cistella i els objectes per a mantenir la seguretat de l'activitat en tot moment. A l'hora de recollir els diferents elements o interactuar amb el nadó, podem verbalitzar el nom dels diferents objectes, el nom de les seves qualitats, comptar-los i mostrar les sensacions que provoquen. Esponja. Brotxa d'afaitar. Sonall. Culleres de fusta. Cullera de fusta per a la mel amb cintes enganxades. Raspall. Cordes. Anelles de fusta amb cintes enganxades. Flameres de metall de diferents mides. Cullera de metall. Mirall. Remenador de filferro amb bossetes de roba a dins. Nins de fusta. Ampolles sensorials. Mirarem que estiguin ben tancades amb silicona. Bossa de sac. Dins de la bossa de sac hi hem posat petxines. Ens serviran per comptar, classificar, mirar les mides, els sons. Les bosses ens serviran per treballar la psicomotricitat fina, ja que als nadons els agrada molt posar i treure coses de dins. Molts dels elements de la panera són reutilitzables per quan els nens siguin més grans. Els podem fer servir per jugar al parc, a la cuineta o a la banyera. Capseta d'olor. A dins d'aquesta capseta hi posarem plantes aromàtiques o bosses de te o infusions, perquè els nadons puguin olorar. És molt important tancar amb silicona o algun tipus d'adhesiu. No cal posar tots els objectes alhora. Podem presentar-los per famílies. Una setmana posar els objectes de fusta, uns altres els de metall, un altre dia els de roba, i anar afegint o traient segons el que li agradi al nadó. Quins objectes poses a la teva panera?